Apanyats és una creació d'Adrià Espí, artífex també de la sèrie guanyadora del Premi Ondas El Mort Viu. El jove creador de Xàtiva desenvolupa una comèdia exagerada en capítols de 5 minuts on a més interpreta un dels dos protagonistes. Podeu seguir les absurdes aventures de l'Héctor i l'Aleja a la seva pàgina de Facebook i canal de YouTube.